Guants, sabates tancades i, molt important, el cas de conduir. Amb aquests imprescindibles ja pots cremar els pneumàtics participant a la segona edició del campionat Karting Series, un esdeveniment esportiu per amateurs que va fer parada al circuit de Cardedeu. Divendres al vespre, 29 participants arribaven al circuit preparats per córrer la caseria, la desena cursa del campionat. Però abans de començar els entrenaments lliures, calia recordar-los les normes bàsiques per una competició neta. Sempre, a cada curs, abans de començar, els hi recordem, sisplau, adelantaments nets, venim aquí a divertir-nos, no a guanyar a qualsevol preu. Al final, el que guanya, però no ha sigut net en pista, jo crec que quan se'n va a casa a la nit pensa, ostres, he guanyat, però potser no m'ho mereixia. A aquestes alçades de la competició hi ha 5 participants que se separen amb diferència a la classificació de la resta. Entre ells destaca un líder. D'un total de 15 curses del campionat, se'n comptabilitzen els 10 millors resultats de cada corredor. És per això que a partir d'aquesta desena cursa es començaran a descomptar resultats i les distàncies de la classificació es començaran a juntar. Jo per ara n'he guanyat dues, una a Altafulla i l'altra a Palamós, després he fet 2 segons llocs i 2 tercers, i això m'ha posat en una classificació doncs, amb 75 punts d'avantatge respecte al segon. Espero mantindre-ho, però la veritat és que per darrere ve gent molt, molt bona, inclús crec que millor que jo. Vull dir, he tingut una mica de sort, he escollit els moments més bons, però no vol dir que sigui el més ràpid. L'última cursa del campionat es correrà al circuit de Castellull, a la comarca de l'Anoia. Allà es farà l'entrega de premis per categories.